Hola rebels, com esteu? Perdoneu que vagi tan ridícul, però tal com estan les coses ara no m'agradaria penjar un vídeo on se'm vegi la cara sencera. El cos ha demostrat tenir molts recursos i tal com estan les coses amb el senyor Spam no em vull arriscar. Com esteu vosaltres? Us heu canviat el cabum ja? Creieu que és suficient? Espero que sí, perquè si no, poques coses puc fer jo ja, de la meva mà. Bé, m'agradaria parlar avui sobre una cosa. Ens està matant a dir-nos que la rebel·lió ens necessita. Però aquí qui sembla que va a les aventures són els 5 principals. A mi m'agradaria que sempre que hi hagués algun problema comptessin amb tots els de la rebel·lió, que per alguna cosa van fer la reunió sobre el traïdor i tal, i posar totes les coses en ordre. Sobretot perquè jo soc de Tarragona i fa poc hem perdut les comunicacions amb Mesull. No sé si això és bon o mal senyal, però a mi m'agradaria, si algú sapigués alguna cosa d'ella, que em diguessin en què podem ajudar, perquè conec altres rebels de Tarragona i estem disposats a fer el que faci falta. D'en tant tampoc sabem res, va anar a buscar el paquet misteriós, la Mia està en problemes ara, i la Lynch, doncs, tampoc sabem res. Però a mi qui m'interessa ajudar és el Mesull, que és bastant essencial en aquest moviment de rebel·lió. Si en sabeu res, ja sabeu. Només cal que ens aviseu. Bé, doncs, fins una altra.